els jóvens isqueren al carrer pacíficament a manifestar-se. I vaig a dir-ho per quarta volta en este pleno. Tot això ve per culpa dels 10 anys que han estat vostès espoliant l'administració general, així a nivell del País Valencià, perquè no s'han fet les inversions on tocaven. S'heu gastat en xorrades. El de policia, que davant d'una pregunta dels periodistes, assentat al costat de la senyora delegada del govern i pegant contra la taula i mirant de gaidó, digui i tratar els nostres jóvens de l'enemic. Això no es pot consentir. Anaren a per ells perquè això era il·legal. Com que il·legal? Il·legal de què? Il·legal és els burdels, els emerses i tots els casos de corrupció que han tingut així. Això sí que és il·legal. Però no, i en absolut, que els nostres joves, els nostres xiquets i menors d'edat han eixit al carrer a defendre dignament una escola